anirà entrant a poc. Bon dia a totes i tots. Ja sabeu que jo som molt poc ortodoxa amb els temes de protocol. A més, considero que estem en confiança i entremig. Així que simplement us faré un poc d'introducció per emmarcar la sessió d'en Helena i en Pau d'avui. Com sabeu, aquesta és la tercera sessió que tenim per començar a treballar el plantejament general de la nova llei de cooperació de les Illes Balears. És un text que ens hem proposat tenir redactat i tancat dins aquest any 2021 i ara, amb aquesta primera acció, estem treballant eixos transversals per acabar de definir de forma col·lectiva quin ha de ser aquest enfocament de la nova llei, no? Diríem, si ho visualitzàssim en el text final que tindrem, estem parlant d'aquesta exposició de motius que en el final és el que dona un poc aquest enfocament de la norma, no? I marca un poc el camí o el full de ruta ideològic o més filosòfic que volen seguir amb aquesta llei. Van començar amb en Nacho Martínez amb un plantejament més genèric. La setmana passada vàrem estar amb Paloma García parlant de drets humans, de desenfocament de drets humans. Aquesta setmana en Helena i en Pau parlarem de sostenibilitat climàtica i la setmana que ve en Estrella Ramil tancarem en cooperació feminista, d'acord? Són aquestes 4 xerrades i després hi haurà altres accions amb altres contextos i altres plantejaments per acabar de travar tot aquest procés, d'acord? Recordeu sempre que, a banda que estan gravant aquesta sessió, que la penjarem en el YouTube, sempre cada sessió, cada ponència més teòrica, se complementa amb una sessió pràctica que guia en Itziar Arratibel, que la tenim també avui en nosaltres, ara us està saludant, que se fa sempre els divendres posterior a la ponència. I són realment sessions molt productives perquè ella té la capacitat d'extreure les principals idees que s'han anat treballant i concretar-les, perquè ja sabeu que a vegades hi ha molt de debat, però després això s'ha de concretar amb unes idees, no? Aquesta és la feina que feim en Itziar els divendres. Per tant, us animam no només a venir a la sessió d'avui, sinó també a participar del taller de divendres que ve, que és a les 10:30 i també per videoconferència. Bé, quant a en Pau i en Helena, ara fa una estona en Joan m'ha passat el seu currículum i són llarguíssims. Jo crec que el que és important d'un i d'altre, en Helena és biòloga i doctora en ciències i en Pau és doctor també en dret internacional. Lo interessant d'ells és que tenen una trajectòria professional i vital lligada a la cooperació, a la feina en col·laboració amb països del sud. En Pau va estar molts anys, ja ho heu pogut veure, no? S'ha passat una bona estona saludant-vos a mesura que anàveu entrant. I Helena també ha fet projectes en països del sud a través de la cooperació universitària. Lo interessant és aquesta doble visió que tenen ells, no? I des de la direcció general teníem molt clar que, si bé la llei de l'any 2005 pot ser la crisi climàtica era un concepte que resultava minoritari, ara és impensable plantejar una llei de cooperació sense tenir aquesta mirada, no? I des de la pròpia direcció general ja havien tingut converses amb en Pau perquè pensaven que realment incorporar el problema del canvi climàtic dins les nostres polítiques de cooperació d'una forma molt més evident del que estàvem fent fins ara era una cosa que volíem posar damunt la taula, no? I per tant, quan vàrem plantejar amb l'equip tècnic aquestes sessions, pensaven que sí o sí hi havia d'haver aquesta veu dins aquestes trobades i, evidentment, qui millor per poder-nos plantejar els reptes que tenim avui en dia que membres del laboratori interdisciplinari sobre canvi climàtic. En el final, també l'expertesa que tenim aquí, moltes vegades sempre tenim la mirada posada cap a fora, però hem de reconèixer i posar en valor l'expertesa que tenim a les illes i aprofitar-la per fer xarxa col·lectiva i sumar. I, per tant, aquest és un poc el dibuix, el context de per què avui ens acompanyen Helena i en Pau. I crec que res, que l'important és poder-los escoltar a ells. No sé com us heu organitzat, Pau i Helena, si fareu intervencions creuades, organitzades, vosaltres ja mos deis. Gràcies a tots i totes per haver vengut i que disfruteu molt de la sessió. Moltes gràcies, Laura, per aquesta presentació. És un gust tornar a estar aquí entre voltes, encara que és una pena que s'hagi de fer a distància, però bé,
Potser una propera reunió ja la podran fer presencial. La idea és que jo començaré a fer la primera part de la presentació i després continuarà n'Helena. Val? Tenim unes diapositives que jo compartiré des d'aquí. I sí que volia dir que no ens hem centrat únicament en canvi climàtic. Val? Abordam la perspectiva de la sostenibilitat. Evidentment, també parlarem de canvi climàtic, però no només. Val? I la intervenció no crec que duri més de 40 o 45 minuts, sobretot lo important, crec jo, són les preguntes que pugueu plantejar, no? I també hem intentat no fer una presentació, diguem, purament científica, de donar dades i coses així, perquè, bueno, crec que el més important és plantejar el marc de reflexió i després, pues, a partir d'aquest marc de reflexió ja podem anar comentant. Per suposat, si més enllà del debat i de la xerrada d'avui teniu qüestions sobre canvi climàtic, sobre sostenibilitat, sobre el que sigui, vos podeu posar en contacte amb nosaltres i vos intentaríem ajudar amb allò que puguem. Vale? I sense més dilació, compartiré la pantalla. La veus? Sí? Molt bé. Perfecte. I llevaré un poquet la pantalleta. Vale, super. Molt bé. I nosaltres el que volíem és plantejar com la sostenibilitat és un marc indispensable per a pensar el món en general i, evidentment, també el sud global i dintre de lo que som o poden ser tant la seva fragilitat com també dinàmiques d'emancipació i de prosperitat, no? Dintre del sud global. I per tal de plantejar el debat, crec que és importantíssim tenir en compte el marc. I el marc és aquest. El marc en el qual vivim és la Terra. Només coneixem un planeta habitable per ser ser humà en tot l'univers i no tenim cap altre cas on anar. En aquest sentit, si no lo cuidam, ens quedarem sense llar i qualsevol perspectiva de cooperació ha de passar per tenir en compte aquesta qüestió. Malauradament, el marc en el qual l'existència de ser humà és possible està condicionada per tota una sèrie de límits. I en aquest sentit, des de fa ja alguns anys, se parla dels límits planetaris, de planetary boundaries, que tenen en compte diverses dimensions que, si no se respecten, diversos límits, diverses fronteres, que si sobrepassant poden tenir un impacte molt negatiu per la vida a la Terra tant i com la coneixem, no només per ser humà. Parlant, per exemple, de canvi climàtic, de la integritat de la biosfera, de l'ús de la terra, de l'ús de l'aigua dolça, de l'acidificació dels oceans, de la degradació de la capa d'ozó, etc. En aquest gràfic, la part que surt en verd, dintre del cercle blau, vol dir que ens movem dintre d'un marc que és relativament sostenible. Quan ja passam de cercle blau i comencem a veure el groc, vol dir que ja estem entrant en una zona de risc, i quan ja sobrepassam el cercle vermell vol dir que estem en una zona de molt perill. I com veus, n'hi ha dues que ja, principalment els fluxos biogeoquímics i la integritat de la biosfera, on hem sobrepassat qualsevol límit de sostenibilitat. Només per posar-vos dos exemples. No? El canvi climàtic, aquí veus l'evolució de la temperatura mitjana global en els darrers 2.000 anys. Com veus, ha estat relativament estable, amb certes variacions, això és normal, el clima va variant, el que passa és que va variant amb un, diguem, marc temporal molt ampli, no? Hi ha com a tendències més o menys àmplies de pujada o de davallada. I el que veiem és com a partir de la revolució industrial se produeix una variació brutal en la temperatura, un augment que va molt més enllà de tot allò que havíem experimentat. Però aquest canvi, que se veu molt clar en aquests darrers 2.000 anys, se veu també de manera claríssima si m'on anem 800.000 anys enrere. Això és una gràfica que el que recull són les variacions tant de temperatura com de concentracions de CO2 a l'atmosfera en els darrers 800.000 anys.
Com veus, hi ha pics, hi ha davallades, i, a més, hi ha una correlació bastant clara entre un augment en la concentració de CO2 i un augment de temperatura. I veiem com a partir, bé, aquí no se veu exactament, però si m'ho anem a la diapositiva anterior ho veurem, a partir sobretot del segle XIX i principalment de la segona meitat del segle XX se produeix una concentració de gasos d'efecte hivernacle, principalment de CO2, però també d'altres, que arriba a nivells mai vistos en els darrers 800.000 anys i, de fet, els nivells en els quals estem a dia d'avui, la darrera vegada que se varen donar a la Terra és fa 3 milions d'anys. Fa 3 milions d'anys no existia Homo sapiens, no existia Homo de Neandertal, no existia Homo erectus. Això vol dir que Homo, tal com el coneixem, mai ha viscut amb unes condicions de concentració de gasos d'efecte hivernacle com les que estan vivint, i el que és lògic és que d'aquesta concentració de gasos d'efecte hivernacle se'n derivi un augment global de les temperatures com tampoc no ha viscut mai l'ésser humà, amb tota una sèrie de conseqüències negatives molt greus en les quals, si voleu, després podem entrar. Una altra qüestió rellevant en termes de sostenibilitat és la biodiversitat. Aquí vos poso un petit gràfic que resumeix la variació en la població de vertebrats en aquests darrers 46 anys. Quan parlo de població de vertebrats, me refereix a mamífers, peixos, aus, amfibis i rèptils. No me refereix a pèrdua d'espècies, que seria pròpiament la pèrdua de biodiversitat, sinó la reducció en el nombre d'individus. I veiem com en 46 anys, les darreres xifres de les quals dispòs, que són d'un informe que s'ha publicat l'any passat, són de 2016, s'han reduït en un 68%. Vol dir que hem perdut en 50 anys pràcticament el 70% dels vertebrats de la Terra. La qual cosa és completament esfereïdora i mostra que aquest ritme és completament insostenible. Els éssers humans també som vertebrats. A més, és insostenible perquè, segons senyala CIPBES, CIPBES és l'equivalent per la biodiversitat de l'IPCC. L'IPCC és el panel intergovernamental sobre canvi climàtic, que, diguem, estudia tota la producció científica sobre canvi climàtic, cada 5-6 anys publica informes sobre el coneixement que se té sobre aquesta qüestió, i doncs CIPBES fa el mateix, però en relació amb la biodiversitat i els ecosistemes. I d'un informe, també de 2020, CIPBES assenyalava que la pèrdua de biodiversitat és un risc enorme també pel que fa a les malalties, a les pandèmies, i va publicar aquest informe ben enmig de la pandèmia per Covid-19 amb molta intenció. Explica aquest informe, que és superinteressant, teniu la referència aquí davall, l'altre també teniu la referència a la diapositiva anterior, que puc posar a la vostra disposició. El 70% de les malalties emergents són zoonosis, vol dir que són d'origen animal. I el problema és que el nostre mode de producció i consum provoca una disrupció ecològica que alimenta i augmenta de manera exponencial el risc de noves pandèmies. Per dir-ho de manera molt breu, la pandèmia del coronavirus és una broma davant de lo que ens pot venir a damunt si no afrontam de manera clara i decidida aquesta disrupció ecològica profunda que estan provocant en el planeta. Tot això que passa a nivell mundial, evidentment, té impactes en el sud global i s'ha de tenir en compte a l'hora d'abordar unes polítiques de cooperació que siguin responsables. Té uns impactes, diguem, evidents, ni que sigui, per exemple, en matèria de plàstic. Justament fa 2 dies va entrar en vigor la llei balear sobre plàstic, sobre residus, que prohibeix els plàstics d'un sol ús. S'ha de saludar com a política valenta, com a política pionera i que esperam que se pugui repetir a moltes altres bandes. En els països asiàtics, principalment del sud-est asiàtic, estan patint les conseqüències de la gran producció de plàstics
que generam el model de consum i producció del nord global. I després hi ha problemàtiques una mica més complexes i difícils de veure, com pot ser el canvi climàtic, que té impactes naturals, com, evidentment, l'augment de temperatures, l'augment del nivell de la mar, la desertificació i moltes altres, també lligades, per exemple, a la multiplicació de malalties, per exemple, per contaminació d'aigua o per l'expansió de vectors de malalties, de moscars i d'altres. Però el canvi climàtic no només té impactes, diguem, naturals, sinó que també té impactes socials greus, sociopolítics. En aquest sentit, pot exacerbar conflictes que duguin o provoquin moviments de població dintre del propi país o més enllà del país, a nivell regional, i això pot provocar també conflictes entre països i al mateix temps pot alimentar fluxos migratoris en el nord global, com per exemple a Europa, i provocar aquesta espècie de pànic col·lectiu que ens agafa a les societats riques quan venen persones de països empobrits. No? És a dir, un cercle viciós difícil de tancar. Per posar-vos un exemple d'una zona que conec una mica, en el nord de Mali, les zones on conviuen el Dogon i el Peul, està havent conflictes mortífers en aquests darrers anys lligats a una escassetat encara major de pluges, que fa que el Peul, que són generalment un poble més pastor, com que no tenen lloc on dur a pasturar els seus ramats, els aduen a zones on cultiven els dogons, que són poses més agrícoles, i hi ha conflictes per a la terra que deriven en matances realment cruentes. I sap greu perquè, com explicaré a les properes diapositives, aquesta gent no ha contribuït de cap de les maneres en el canvi climàtic i n'està patint molt les conseqüències. I és que la sostenibilitat és essencial per plantejar una política de cooperació responsable que realment vulgui contribuir a l'emancipació dels pobles i s'ha de tenir en compte, en primer lloc, perquè, com deia, molts d'aquests impactes deriven de les polítiques i accions que se generen en els nostres països. En aquest sentit, si volem plantejar una política de cooperació responsable tant des de les institucions com des de les entitats de solidaritat, és imprescindible, i per això és cabdal i hauria de ser un dels punts bàsics de la llei i de l'acció que després la desenvolupi, la incidència política, el treball per la coherència de polítiques perquè el que fem en sostenibilitat aquí, en els països enriquits, se tradueixi també en polítiques de sostenibilitat en els països empobrits, en els països del sud. No pot ser, per exemple, que en aquests moments la Unió Europea estigui negociant amb Mercosur un acord de lliure comerç i d'inversions que permeti a països com Brasil destruir encara més l'Amazonia per plantar soja dedicada a fabricar biocombustibles perquè els nostres cotxes emetin menys emissions de CO2. Això és completament absurd en tots els sentits. És absurd perquè no implica una menor emissió de CO2, perquè al cap i a la fi t'estàs carregant els boscos que són importants de carboni. És absurd perquè t'estàs carregant ecosistemes que tenen el seu sentit allà on estan. És absurd perquè té un impacte sobre les poblacions locals que vivien en aquells ecosistemes i que pateixen violacions gravíssimes de drets humans, són expulsats, són torturats, són assassinats per apoderar-se d'aquestes terres, perquè és absurd perquè no fa sinó alimentar processos d'acaparació de les terres i de la producció en poques empreses, en dinàmiques d'explotació, etc. És a dir, tenir en compte que les polítiques del nord condicionen de manera clara les polítiques del sud i el seu benestar és imprescindible. I en aquest sentit s'ha de treballar. S'ha de treballar, doncs, en incidència política i s'ha de treballar també en sensibilització i en educació. És a dir, no només s'ha de donar matraca i matadura a les institucions i a les empreses. Aquí, a Balears, tenim empreses hoteleres superpotents
que tenen polítiques de desenvolupament econòmic en els països del sud molt discutibles, s'ha de treballar aquestes dimensions, però també s'ha d'incidir sobre els patrons de consum de la pròpia població de les Illes Balears. A la diapositiva anterior vos mostrava un gràfic que explica qui ha contribuït més a la concentració de CO2 actual, a dia d'avui, de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera, en aquests, darrers 200 anys. I veiem com hi ha uns responsables molt clars, els Estats Units, la Unió Europea, i després també veiem Xina. Xina és més en aquests darrers 40 anys, abans dels darrers 40 anys eren sobretot els Estats Units i Europa. I si veiem, per exemple, a baix, veurem que Àfrica és un quadradet blau molt petitó i que la part més gran del quadradet blau és Sud-àfrica i que si llevant Sud-àfrica pràcticament queda en res. Igual amb Amèrica Llatina, si llevant Brasil i Argentina pràcticament no queda res. Cal tenir en compte aquestes responsabilitats perquè o incidim en el que estan fent o tanmateix poca cosa hi ha que fer. Així doncs, el meu missatge primer és que s'hauria de treballar amb incidència aquí, en el nord. Evidentment, també cal treballar en el sud global. I cal treballar en el sud global des de diverses perspectives. Cal treballar en el sud global per preparar-se. Perquè hi ha canvis que tanmateix sí o sí vendran. El nivell de la mà, mos agradi o no mos agradi, augmentarà. I en aquest sentit, cal adaptar-se. Cal adaptar-se en aquest augment de la mà, que vol dir, per exemple, no construir en primera de línia de mà, vol dir deixar els ecosistemes propis del litoral que ells s'encarreguin de modular aquest augment i de regenerar-se per poder garantir aquesta línia de costa. Afecta, evidentment, també l'augment de temperatures, a la producció agrícola, en els medis de transport, afecta a moltíssimes coses. Però no només hem de treballar en els països del sud perquè se puguin adaptar, sinó també perquè, com hem vist, cada vegada hi ha més països del sud que tenen una contribució global important, també, per exemple, en els gasos d'efecte hivernacle o la pèrdua de biodiversitat. I en aquest sentit s'ha de mitigar, s'ha de reduir aquesta contribució. En termes de canvi climàtic, mitigar vol dir emetre menys gasos d'efecte hivernacle, vol dir produir electricitat d'una altra manera. A Sud-àfrica hi ha, per exemple, una decisió judicial recent molt interessant que condemnava l'Estat per haver acceptat la posada en marxa d'una central de carbó per producir electricitat. El tribunal bàsicament el que deia és que no té cap sentit, enmig d'una crisi climàtica, produir electricitat amb carbó i el que s'hauria de fer bàsicament és produir electricitat d'una altra manera, quan se pot aplicar això, evidentment, a moltes altres qüestions. Però també és important treballar en els països del sud, no només per adaptar-se als canvis que puguin venir perquè pateixin menys i per contribuir de manera activa a reduir els problemes a escala global, sinó també perquè treballar des d'una perspectiva de sostenibilitat serveix per proporcionar un major nivell d'empoderament, serveix per generar dinàmiques d'emancipació més fortes. Contribueix aquesta perspectiva de sostenibilitat a treballar la sobirania energètica, per exemple, no dependre de combustibles que venguis d'altres bandes, de combustibles que a més poden ser perillosos, que no hi hagi conflictes a nivell territorial d'aquests països derivats de l'aprofitament del petroli, com ha passat a Nigèria i a altres bandes. A Nigèria, per exemple, Shell contribuïa, juntament amb el govern, a finançar milícies armades que assassinaven i traien a la gent dels seus pobles perquè hi havia petroli a davall. I això, en la mesura en què reduïm la dependència dels combustibles fòssils, reduïm també aquest tipus de vulnerabilitat. Sobirania alimentària, també se pot contribuir a augmentar aquesta sobirania alimentària a través d'una perspectiva més sostenible d'utilització de recursos, una bona gestió de la terra o de l'aigua. En tot cas, hi ha que tenir en compte
que de la mateixa manera que les polítiques habituals, normals, dels països del nord poden i contribueixen, de fet, a agreujar els problemes de sostenibilitat del sud i també a nivell global, també les polítiques de lluita contra el canvi climàtic poden generar riscos per les comunitats del sud. I vos en posaré dos exemples molt senzillets. Per una banda, la pèrdua de biodiversitat, això que veus aquí és una foto molt recent a Sumatra, de boscos primaris que han estat completament terrassats per plantar palma. Palma per fer oli de palma, no només per utilitzar en els aliments que podem trobar en els supermercats, i aquesta és una eina d'incidència, una via d'incidència que seria molt interessant, perquè els productors deixin d'utilitzar oli de palma, sinó també, i de manera molt important, encara més que en l'alimentació, l'utilització d'oli de palma per els biocombustibles, el que mencionava abans. Un altre risc derivat de polítiques de lluita contra el canvi climàtic és l'utilització de minerals. Per fabricar panells fotovoltaics, bateries, etc. Fan falta minerals i això és una mina d'arena a Haití, això és una mina de cobalt al Congo, tot això genera molt de riscos tant per les persones com per al medi ambient i riscos també en matèria de drets humans. És per això, i aquesta és la meva darrera diapositiva, que en el meu mode d'entendre és imprescindible abordar la cooperació des de la perspectiva de la justícia ambiental o justícia climàtica, si parlar només de canvi climàtic, però justícia ambiental ho engloba tot una miqueta més, que implica de manera molt gràfica juntar el que és la visió de drets humans i la visió de sostenibilitat. Si treballem només una perspectiva i ens oblidem de l'altra, estarem generant unes conseqüències negatives greus que al cap i a la fi incidiran en una mala cooperació i, evidentment, en unes males condicions de vida per les poblacions en les quals volem treballar. Dit això, passaré la paraula a Helena i després, si voleu, doncs ens faig totes les preguntes que vulgueu. Helena, quan tu vulguis. Hola, buenos días. Bueno, primero quería agradecer a Pau, que ha sido el que me ha enrolado en esta historia. Y bueno, yo después de lo que ha dicho Pau, yo lo que quería era como comentaros un par de herramientas que se pueden utilizar también y un par de reflexiones para pensar en sostenibilidad. Supongo que la mayoría de vosotros habrá oído hablar de los servicios ecosistémicos y si no, pues os cuento yo un poco lo que son, porque es una herramienta que considero que es bastante útil a la hora de pensar en proyectos de desarrollo. Los servicios ecosistémicos son, digamos, los beneficios que obtiene el ser humano cuando los ecosistemas funcionan bien. Entonces se han dividido en servicios de regulación, como es la regulación del clima cuando pues, las plantas realizan la fotosíntesis y absorben CO2, o la regulación de la polinización, cuando todos los organismos polinizadores, la mayoría de ellos insectos, aunque en otros países pues, también mamíferos o aves, realizan la polinización y esto favorece la producción de semillas, que en el caso de los sistemas agrícolas pues, es fundamental. O los servicios de aprovechamiento, ¿no? De la madera o de las setas o de la propia agricultura, de toda la producción de alimentos. Los servicios de soporte, que es pues, un suelo sano, pues puede soportar el crecimiento de las plantas o precisamente los minerales de los que ha hablado Pau. Pero voy a hacer sobre todo incidencia en lo que son los servicios culturales. ¿Vale? Que son como los servicios de el bienestar que siente el ser humano en pasearse por un bosque o los restos arqueológicos que podemos encontrar en mitad de la selva, etcétera, etcétera. Entonces, desde que se empezó a hablar de los servicios ecosistémicos allá por el 2003, también se empezó a hablar de la valoración económica de estos servicios ecosistémicos. Entonces, si realmente estos servicios lo que nos producen es un beneficio al ser humano, pues tendría que haber alguna manera de darles un precio, de ponerles un valor económico. No tanto para que se puedan comprar y vender, sino para que realmente el ser humano pudiera tomar decisiones respecto a qué hacer con ellos. Entonces, si yo talo un bosque y con ello obtengo un beneficio de la venta de la madera
pero al mismo tiempo estoy perdiendo pluviometría, estoy aumentando la erosión del suelo, estoy haciendo que lleguen sedimentos al río y con eso pierdo pesca, pues digamos que por otro lado estoy perdiendo dinero, estoy perdiendo unos servicios que me estaba generando ese bosque y que pues de primeras no parecían tangibles. Entonces, una herramienta que se ha utilizado mucho para la toma de decisiones es esta valoración económica. ¿Qué servicios obtengo o qué valor económico tienen los servicios que me produce este bosque por el simplemente hecho de estar, comparado con los beneficios económicos que obtengo con la tala y la venta de la madera? Y en la mayoría de los casos, los servicios ecosistémicos generados por el buen mantenimiento de los ecosistemas pues son mayor que el beneficio económico que obtengo por su explotación. Y en muchos países del sur, el servicio cultural relacionado con el turismo pues ha sido uno de los que más pesaba desde un punto de vista económico, ¿no? Digamos que se ha utilizado como referente para la conservación de muchos sistemas naturales el usarlo como reclamo turístico para que pues bueno, vinieran turistas del extranjero o de los propios países y esto pues dejará un dinero a las comunidades que tenían esos ecosistemas. Pero también a nivel de pensar en cooperación también puede ser una herramienta útil porque la idea es promover el mantenimiento de estos servicios ecosistémicos. Es decir, si yo con mi ayuda promuevo que haya una explotación ganadera que produzca alimento con proteínas, pero a su vez esta explotación ganadera me está produciendo problemas de contaminación de las fuentes de agua o me está generando problemas asociados a deforestaciones para producir prados, pues lo que tengo que analizar es realmente si los beneficios compensan las pérdidas de estos otros servicios y que tendría que compensar pues con una depuradora de aguas o que tendría que compensar con algunos tipos de restauración para evitar la erosión del suelo, etcétera, etcétera. Entonces es como una herramienta que se ha utilizado, os he puesto aquí un ejemplo del estudio de valoración económica de los servicios ecosistémicos para la aportación del turismo, ¿no? En una zona de Ecuador, pero que se está usando y creo que es una herramienta bastante útil pues, para favorecer el hacer realmente acciones que lleven a una sostenibilidad vista desde un punto de vista de todo el ecosistema, de todo el funcionamiento y no solo de una parte. ¿Vale? ¿Ves? Y esto, bueno, sería un poco la valoración económica de estos bienes y servicios, ¿no? Que además es interesante porque también utilizarla junto con las propias comunidades de las zonas ayuda a que ellas mismas se den cuenta del valor que tienen sus ecosistemas, del valor que tiene su entorno y del valor que tiene su manera natural de explotar estos ecosistemas. Con lo cual también es una herramienta que empodera a las comunidades haciéndoles que se percaten de realmente el valor que tienen los ecosistemas y del valor que tienen sus conocimientos, ¿no? de explotación. Y respecto al turismo, es un tema que quería comentarlo porque muchas veces, como os he comentado, el servicio ecosistémico cultural se ha asociado al turismo y hay muchas zonas de Sudamérica y de África que se han apoyado en este turismo para conservar ecosistemas porque llegaba mucho dinero, ¿no? del turismo. Y de hecho se ha hecho mucho trabajo para intentar ajustar el sector turístico a los objetivos del desarrollo sostenible, intentando buscar maneras de explotar que vayan más allá de la gran hotel que les da trabajo más o menos remunerado a la población, sino más bien intentar generar que sean los propios agentes locales los que generen pequeñas infraestructuras para alojar a los turistas y para generar ciertas actividades que también permitan al turista conocer realmente los ecosistemas, conocer realmente la cultura y que haya como una relación más cercana. Y esto ha tenido mucho éxito, pero ha llegado el COVID y esto ha generado una ruptura completa de... Pau, por favor, vale. De lo que ha pasado, ¿no? Porque hay muchos países
pobres de África y sobre todo muchas pequeñas islas que dependen en una medida muy alta del turismo para mantener la conservación de sus ecosistemas, ¿no? Porque es el reclamo de estos ecosistemas a los turistas lo que ha hecho que supusiera una entrada de divisas muy importante, ¿no? Incluso pues, en las pequeñas islas hasta el 80%. ¿Qué ha pasado con el COVID? Pues que toda esta entrada de dinero ha desaparecido, ¿no? En África, los Masái, que estaban trabajando en campañas de conservación de leones y de la fauna que atraía a un montón de turistas, pues ahora mismo se están viendo obligados incluso a cazarlos para alimentarse, porque de repente ha sido como de la noche a la mañana han dejado de entrar turistas y ha dejado de entrar dinero absoluto. Entonces, cuando Pau hablaba de la soberanía energética o la soberanía alimentaria, pues también como cierto grado de soberanía en todos los sentidos, ¿no? Porque esta dependencia 100% de la entrada de turistas extranjeros para la conservación de alguna zona o para el mantenimiento de ciertos puestos de trabajo, pues se ha visto que no es sostenible, que es necesario compatibilizar estas estrategias de entrada de dinero con algunas que sean de producción de bienes propios, locales, como pues sistemas de producción de alimentos propios o sistemas de pequeñas industrias, pero no es sostenible en las islas nos ha pasado algo parecido, ¿no? No es sostenible que un porcentaje muy alto de la economía esté basada 100% en el turismo. Entonces creo que durante mucho tiempo se ha abusado de este mirar hacia el turismo, hacia el ecoturismo para la conservación de estos ecosistemas. Luego también se está intentando buscar una hoja de ruta para reactivar el turismo, pero haciéndolo más sostenible. Claro, aquí el turismo tiene un punto débil y es que emite una proporción muy importante de gases de efecto invernadero porque mucho del turismo se hace a larga distancia. Entonces, todo lo que son los viajes en avión, los cruceros, etcétera, etcétera, tienen una emisión de gases de efecto invernadero muy importante. Entonces, la idea es intentar reactivar el turismo más local, ¿no? Que para disfrutar de preciosas playas, los alemanes vienen a Mallorca y los mallorquines se van al Caribe. Es como la comida que anda viajando por medio mundo. Entonces, también hay que intentar esta cercanía, este turismo de cercanía y hay que intentar sobre todo, pues en todas las infraestructuras turísticas tener el pensamiento de energía renovable, reciclado de residuos, economía circular y emisión baja de efecto invernadero. Y entonces ahora hay que reconstruir y hay que reconstruir pensando en todos estos puntos, ¿no? Digamos. El otro día, escuchando la radio, comentaban que otro caso de que se había visto muy afectado por la falta de turismo era toda la zona alrededor del Everest, que todos los Sherpas y toda la zona de Nepal pues viven 100% del turismo. Entonces las ONGs estaban ahora intentando financiar a los Sherpas que en vez de pasear turistas fueran a recoger las toneladas de basura que se han ido dejando en el Everest. Claro, esto me hizo reflexionar, ¿no? Sobre si realmente el turismo de naturaleza, que hemos pensado siempre que era turismo sostenible por el hecho de que lo que te atraía era ver los sistemas naturales, si realmente lo es, ¿no? Si realmente ir a subir un pico supone pues toda esta basura que está contaminando y bueno, pues ahora las ONGs han visto que la manera de poder darles trabajo a estos Sherpas es pues la retirada de esta basura, ¿no? Por tanto, también es una manera de pensar que tenemos que replantearnos que el turismo tiene que ser de otra manera y que los puestos de trabajo tienen que ir enfocados a que sea un turismo sostenible, un turismo sin basuras, un turismo de cercanía, un turismo con infraestructuras sostenibles. Y bueno, finalmente quería también hablar un poco de estas dos tendencias de que Jeffrey Sachs y William Easterly, que
ambos han escrito libros intentando pues, hablar de sus experiencias. Los dos son grandes pensadores, economistas que han trabajado en cooperación al desarrollo durante mucho tiempo y plantean que hay como dos tipos, ¿no?, de planteamiento. Los planificadores, que son como desde el norte planificamos cómo vamos a invertir el dinero en el sur para que se puedan desarrollar, o los buscadores, que son los que van al sur y buscan a ver qué necesidades tienen los propios habitantes para intentar ayudarles a acompañarles a que ellos mismos solucionen estos problemas, ¿no?, con un proceso de acompañamiento. Yo claramente me declino por los buscadores porque mi experiencia en cooperación sobre todo tuvo que ver con que fui con una beca postdoctoral a México con la idea de hacer mi trabajo de investigación, sin más, pero trabajaba en una zona bastante pobre, en un pueblo de la Reserva de la Biosfera de Tehuacán-Cuicatlán, un pequeño pueblo con poquitas casas, y claro, colaborando con ellos, porque trabajaba en sistemas de conservación natural, pero pues yo me alojaba con ellos y empecé a trabajar con su ganado, pues me di cuenta de que estaban muy acostumbrados a que viniera gente de fuera a ofrecerles alternativas, ¿no? A ofrecerles, pues por ejemplo, hacía unos años les habían ofrecido cambiar su ganado por cabras lecheras para que produjeran leche, pero pues ellos las trataban igual que sus propias cabras y acabaron muriendo todas porque pues en la zona hay muchos espinos y acababan enfermas. Entonces, claro, hablando con ellos, ellos me decían, ¿no?, me comentaban que normalmente la gente no iba ahí a escucharles, iba ahí a proponerles, ¿no?, soluciones. Y al final nosotros acabamos un poco intentando escucharles e intentando aportar alguna solución a lo que ellos nos pedían. Entonces, por ejemplo, en la escuela les regalaron un ordenador y la propia maestra no sabía usarlo, así que usábamos las tardes nosotros para trabajar con los niños, o tenían muchos problemas de bucales, entonces conseguimos llevar dentistas allí a la zona, bueno, distintas actividades. Y lo que me quedó claro es que para que la cooperación realmente funcione, las necesidades tienen que venir planteadas por el propio sur. Y respecto a eso, una vez planteada la necesidad, ahí es donde está el proceso de acompañamiento para buscar una solución, y una solución pensando en el ecosistema de manera global y una solución pensando en que tiene que ser algo sostenible en el tiempo. Y bueno, estas eran un poco las dos ideas que quería compartir con vosotros. Molt bé, moltíssimes gràcies, Helena i Pau. Bueno, moltes gràcies per aquesta ponència que jo crec que està molt clarificadora i ens servirà, diguem-nos, per entre totes i tots posar fil a l'agulla en aquest àmbit de la llei tan important, no? Si vos sembla, ara tenim una estoneta per fer preguntes. Com hem fet per organitzar-nos un poc, si veus aquí baix, a baix de tot reaccionen, hi ha l'opció d'aixecar la mà o posar qualque símbol, i així vos puc anar donant la paraula perquè en Helena i en Pau pues, puguin respondre dubtes, comentaris que tingueu. O sigui que endavant, animeu-vos, aprofiteu que tenim aquí en Helena i en Pau. Ningú s'anima? Primera pregunta sempre rompe el foc. Pero una pregunta. Sí, endavant. Vale. ¿Me escucháis? Sí. Bueno, primero que todo, gracias por la ponencia. La verdad que ha estado muy interesante las dos perspectivas que habéis planteado. Yo quería plantear algo que, perdón, siempre ha sido como la duda fundamental en esta cuestión que tiene que ver entre protección medioambiental, cambio climático y desarrollo del sur. Porque aquí hay algo que está detrás y que veo que es lo que siempre tiene como flaquea, y es que detrás de las propuestas de biosostenibilidad
siempre hay de alguna manera una perspectiva eurocéntrica, en el sentido de que para resolver como los problemas estructurales del sur, las propuestas que se plantean siempre van desde una mirada como muy austera. Y las perspectivas del sur, que son legítimas, también ellos tienen una mirada en la que quisieran tener una estructura social, o sea, un desarrollo, una sostenibilidad o unos estándares de calidad de vida que pasan por avanzar dentro del proceso de desarrollo y obtener como unos niveles en términos tecnológicos, sociales, económicos, ambientales, alimenticios, que son legítimos. O sea, es muy, aquí hay una mirada que tiene que ver con que planteamos de que el mundo, obviamente el mundo, estamos en un estado de crisis tremenda. Y planteamos desde una perspectiva europea, bueno, vamos a un plan de decrecimiento y de austeridad. ¿Cómo combinar esa expectativa del sur de llegar a unos estándares de calidad de vida, no europeos, pero sí como superiores a los que se tienen, que no pasan por esta austeridad y de sostenibilidad, de quédate tú en tus pequeñas granjas, cuida, pero no adquieras un cierto nivel de desarrollo. Yo sé que es un poco polémico, pero yo lo hablo desde la perspectiva de, por ejemplo, de América del Sur y creo que de África, de que existe una legítima expectativa ciudadana y humana de llegar a unos niveles de calidad un poco mejores, que no pasan por esa conciencia de quédate en tu granja, autocultiva y sé soberano alimentario, pero no avances tecnológica y industrialmente, por decirlo de alguna manera. Bueno, es que yo no sé, yo no creo que esa sea o que esa debería ser la intención, ¿no? Yo creo que hoy en día tenemos la tecnología suficiente para permitir que los países del sur adquieran un nivel de vida óptimo sin necesidad de que destruyan sus ecosistemas, ¿no? Sabemos cómo producir alimentos contaminando menos, sabemos cómo producir energía contaminando menos. La cuestión no es de quédate tú en tu granja, la cuestión más bien es que si los europeos y norteamericanos y chinos consumiéramos menos proteína, pues probablemente en Sudamérica no tendrían que cultivar la soja que necesitamos nosotros para nuestra proteína y esas tierras de cultivo las podrían usar los propios sudamericanos para mejorar su calidad de vida. Entonces yo creo que la idea es que la austeridad nos la tenemos que imponer o autoimponer en el norte, porque bueno, Estados Unidos son un 5% de la población y consumen un 30% de los recursos del planeta. Entonces yo creo que más bien es que la política tiene que ser que ustedes se tienen que desarrollar, pero tenemos la tecnología para que ese desarrollo pueda ser sostenible, para que esas producciones de alimentos, para que esas fábricas sean con sistemas de sostenibilidad, porque también el concepto que he intentado incluir, ¿no?, de los servicios ecosistémicos. Nosotros nos hemos dado cuenta que a la larga a veces ganar dinero en corto plazo supone unas pérdidas a largo plazo, ¿no? Porque si yo contamino mis ríos, al final tendré que construir una mega depuradora que gasta un montón de energía y que no es nada eficiente. Entonces, precisamente pensar en términos de sostenibilidad y en términos de funcionamiento de todo el ecosistema es lo que permitiría que el sur se desarrollara sin cometer los errores que hemos cometido nosotros de degradar todos nuestros ecosistemas. Y la austeridad, claramente, yo creo que los que nos la tenemos que autoimponer es en el norte, que es donde realmente estamos consumiendo no solo nuestros recursos, sino es que nosotros estamos consumiendo vuestros recursos.
Sí, a mi coincideix totalment amb Elena, evidentment. Jo crec que en un mundo yermo no hay desarrollo posible, ¿vale? Este és el punto de partida. Però la sobrietat, a mi m'agrada més sobrietat que austeritat. Austeritat, no sé per què, té connotacions molt negatives. A mi m'agrada una vida sòbria, una vida que sap el que necessita. I crec que, efectivament, els qui hem d'aprendre a viure sòbriament són nosaltres. Per això deia que una política de cooperació responsable principalment intenta incidir en els països del nord, perquè nostra és una gran part de la responsabilitat dels problemes que tenen els països del sud. Però no només. I aquí entra també una qüestió de redistribució de riquesa i de poder. I en els països d'Amèrica Llatina, d'Àfrica i d'altres hi ha problemes de concentració de poder i de concentració de riquesa que són molt greus i que fa que fins i tot, si no hi hagués aquests problemes també que estem nosaltres instigant o agreujant, també hi hauria problemes perquè puguin viure de manera digna les poblacions d'allà. En aquest sentit, crec que per això la perspectiva també de drets humans, crec que una perspectiva de justícia, de democratització, no necessàriament a través de pautes com les que tenim en els nostres països, de pautes que estiguin desenvolupades per ells, per les pròpies comunitats, és imprescindible. Sistemes de redistribució, sistemes de justícia, també des del punt de vista legal, sistemes de responsabilitat i corresponsabilitat. I l'educació, també, evidentment. Ara bé, la tecnologia no ens salvarà. Val? És a dir, el somni tecnològic de que trobarem una manera de poder fer el mateix només que amb altres màquines, això no ens salvarà de res. Jo crec que el que hem de fer és aprendre les coses d'una altra manera i, com dèiem, viure amb menys en els països del nord. I és el gran desafiament, perquè com li pots tu dir a algú que veu per televisió o per les fotos que li envien els seus familiars que han emigrat, no, mira, no aspiris a lo que nosaltres feim, perquè el que nosaltres feim és un puto desastre que ens estan carregant el món. Doncs és que és així. És que les nostres societats són completament insostenibles, com deia Elena, no només per nosaltres, sinó per la resta. Molt bé, gràcies. Sí, Mauricio. Tienes que quitar el silencio, Mauricio. ¿Ahora? ¿Me escucháis? Sí, Voy a ahora. hacer una breve réplica. Yo estoy totalmente de acuerdo. Esto es una reflexión que ya se ha planteado, que no es nueva. Esa mirada que vosotros planteáis es la que toca. Pero yo hablo desde las expectativas, porque una cosa es nuestras expectativas y otra cosa es las expectativas de las otras sociedades. Que eso no es tan fácil de cambiar. No es tan fácil de cambiar, de decir, es que hay que hacer esto porque el planeta está al borde de un colapso, pero en estas sociedades de América Latina o África no es tan fácil plantear esto. Puede que lo puedas fácilmente plantear en zonas rurales, pero digamos que el medio ambiente también tiene que ver con las sociedades urbanas de estos territorios, que tienen otros conceptos y otras mentalidades y otras expectativas. Y ahí es donde es la reflexión. O sea, yo estoy totalmente de acuerdo, sino que yo veo que aquí hay un punto que es difícil de superar, que es el de encontrar de que estas sociedades estén dispuestas a hacer ese cambio si no hay un fortalecimiento estructural de sus sistemas de desarrollo. Sí, de hecho, tan difícil es que incluso aquí, con una crisis brutal provocada por el coronavirus y por nuestra total dependencia del turismo, le preguntas a la mayoría de la gente y lo que quiere es volver a lo mismo. Es decir, no es fácil allí planteárselo, pero tampoco aquí es fácil. A la gente le cuesta mucho imaginar porque yo creo que se lo plantea como una pérdida de calidad de vida. Y yo creo que ahí es donde habría que incidir, en el lenguaje que se utiliza. Por eso hablar de austeridad creo que es difícil. Yo creo que al contrario, hay que aprender a ser felices de otra manera y a tener un nivel de bienestar real, que se mueran en España 10.000 personas al año por contaminación atmosférica por los coches que circulan en nuestras ciudades no es bienestar.
Y creo que hay que cambiar esa perspectiva. Hay que introducir la perspectiva no de crecimiento económico, sino de bienestar. Y es muy difícil. Hay que dirigirse al imaginario colectivo, a la capacidad de imaginar las cosas de otra manera, de a qué corresponde la felicidad en un sentido amplio. Molt bé, tenim dues preguntes més. Justin i després na Ruth, de l'oficina. Adelante, Justin. No te oímos, Justin. No, seguimos sin oírte. A lo mejor por los auriculares. Sí, puede ser. No se está conectado con el móvil, Justin, a lo mejor. Igual puede pasar la pregunta por el chat. Sí, Justin, si puedes escribir por chat la pregunta o entra y vuelve a salir. Intenta escribir la pregunta en el chat y la respondemos, ¿vale? Ruth, endavant. Que pena, que tenia moltes ganes d'escoltar en Justin, però, bueno, Elena, que no t'havia saludat abans, que no t'havia vist, que bé. Bueno, a mi me pareixeria molt interessant abordar un parell de coses que heu dit, com per exemple, per començar, Pau, crec super important el que has dit de la incidència política. De fet, nosaltres, a l'estratègia de PTS, una de les qüestions que vam posar damunt de la taula que hauria d'estar inclosa és aquesta incidència política. I, bueno, malauradament no se va incloure, però és que és crucial. O sigui, realment, la feina que tenim nosaltres en el nord és el canvi de model que tenim aquí, en la qual la nostra incidència política, la coherència de polítiques, és crucial per tot, per les estratègies, pels plans directors, per la llei, etc. Llavors, que t'agraeixo molt que ho hagis dit tan clarament, perquè així és aquesta línia que compartim plenament. En quant a lo que comentaves, Helena, dels serveis ambientals i ecosistèmics, és veritat que, coincidint també amb Maurici, no només el tema eurocèntric, sinó també el tema antropocèntric, no? També quan fas feina amb els col·lectius del sud global i comences a veure tot el tema del discurs, no? I la legítima lluita del deute ecològic, de què està passant amb el que ha estat fins ara el model que hem venut com si fos el model a viure i ja sabem que és insostenible i estem patint les conseqüències a tot arreu. Llavors, hi ha una crítica també d'aquesta visió de posar valor a la natura, també un poc antropocèntrica, no? Perquè tot estem xerrant del benestar de l'espècie humana i des del sud hi ha veus molt potents des de les epistemologies del sud que estan dient, bueno, no hem de ser tan antropocèntrics, hem d'escoltar que també formen part de l'ecosistema i és una justícia més ecològica i és una economia més ecològica que va més enllà d'aquesta visió occidental i antropocèntrica, no? I amb això les defensores de drets humans i defensores del territori, de la vida i d'aquestes qüestions ens estan donant moltes pistes cap a on hauríem d'anar. El buen vivir també, com sabeu, totes aquestes qüestions jo crec que són les que haurien de ser també crucials en aquest debat de la sostenibilitat ecològica, no? Llavors, quan xerrem de turisme, a mi me preocupa perquè és veritat que amb aquesta història del turisme ecològic, jo també que he viscut a segons quins puestos i que s'ha venut com el model per sortir de la desigualtat, de la pobresa i la injustícia, i que després el que ha fet és desplaçar comunitats, contractar gent que després no és local, fins i tot autèntics desastres com els que hem fet aquí. Per això jo insisteixo moltíssim quan deim que des de la cooperació balear hauríem de posar el focus en quin és el nostre valor afegit, què és el que nosaltres hem après d'aquest model nefasto de turisme. Per molt que vulguem dir sostenible i de més, no ha estat així i estem patint ara mateix les conseqüències i moltes d'aquestes qüestions potser les podríem estalviar si compartim aquests aprenentatges d'una manera crítica, en aquest sentit. I després també el que estàvem dient d'escoltar, per suposat, o sigui, la cooperació ja fa molts anys que xerra que sense diagnòstic, sense participació, sense escoltar-nos, no pot haver una cooperació al desenvolupament. La qüestió és que ara xerram
de donar-li una volta més, d'anar més enllà, no? I aquí m'agradaria molt que me diguéssiu, Pau i Helena, com esteu també veient, com podem aprofitar eines que tenim con l'Agenda 2030, però des d'una visió crítica, no? O sigui, per realment anar més enllà de lo que realment s'ha anat fins ara per aconseguir aquesta incidència, aquest canvi de model i aquesta coherència de polítiques. ¿Pau o...? Vale. Bueno, respecto a lo de la valoración económica de los servicios ecosistémicos, no es que a mí me parezca la panacea, ¿no? Lo que pasa es que esto es como cuando necesitas hablar con alguien y si no le hablas en su idioma, pues no te va a entender. Entonces, claro, es como una manera de poder traducir lo que supone que la naturaleza funcione bien en términos que te entiendan determinados elementos que son finalmente los que toman las decisiones. A mí personalmente yo creo que la naturaleza no tiene valor, no tiene precio, pero en el momento en el que tú estás intentando como darles un beneficio económico, ¿no? También se ha hecho mucho con las granjas de producción de langostinos, que se supone que van a dar mucho dinero al país en desarrollo, pero lo que se ha visto es que disminuye muchísimo la pesquería de los peces locales, de los que consumen, quitas toda la barrera de protección frente a huracanes y cuando haces este ejercicio de valoración económica, que es un ejercicio mental para traducir en algo que todo el mundo de un modo pueda entender, se ve claramente que hay muchas más pérdidas que beneficios, ¿no? Y entonces, no, obviamente es antropocéntrico, pero es que obviamente la decisión la tomamos nosotros. Y es como una necesidad al final de intentar traducir a un lenguaje al que los tomadores de decisiones sean susceptibles de entender, ¿no? Pero eso, obviamente, yo estoy de acuerdo y yo como persona, ¿no? A nivel personal, sería incapaz de poner precio a la naturaleza. O sea, no tiene precio, es algo invalorable. Simplemente la existencia ya es suficiente, ¿no? Pero más allá de que se valoren o no, la idea de lo de los servicios ecosistémicos sí que lo quería transmitir, porque a la hora de decidir si una intervención en la naturaleza es o no sostenible, es importante pensar en qué efecto va a tener en todo este conjunto, ¿no? de funcionamientos. Y era más eso lo que quería intervenir o no. Y bueno, lo de buscador planeador era simplemente porque he visto que hay como un debate ahora entre estas dos filosofías. Y yo lo que pienso es que también una vez que el buscador ha encontrado lo que... Para mí la mejor intervención es la intervención mínima, ¿no? Es más el acompañamiento, más que hacer tú, acompañarles a ellos para que ellos lo hagan, ¿no? Que es como intentar ver si tú puedes, bueno, es que es la historia que se ha dicho siempre, ¿no? De intentar poner los medios para que ellos mismos encuentren la manera. Pero lo que dice Pau tiene toda la razón respecto a que las políticas son totalmente necesarias. No sé, a mí me pone los pelos de punta pensar que en África se estén produciendo las flores que se regalan el Día de los Enamorados en Europa y, sin embargo, llevemos toneladas de comida para que puedan comer, cuando todas esas tierras se podían dedicar a la producción de sus alimentos. Pero claro, si pensamos en estas cosas que nosotros no podemos incidir, al final te entra un poco como de angustia vital. Así que, no sé, yo cuando pensaba en la charla pensaba más bien en intentar enfocarla hacia cosas que podemos hacer, ¿no? Cuando nosotros tengamos que tomar la decisión sobre los pocos recursos que tenemos, dónde invertirlos, pues dónde pensar. Porque ojalá estuviera en nuestra mano, ¿no? El poder tener tanta incidencia política como para comentar, o sea, como para poder convencer a los gobiernos de que darle el dinero a los indios para que monten invernaderos para producción de flores no es la solución, ¿no? al país. Pero como no podemos llegar ahí, pues yo pienso que no sé, que tenemos que buscar las vías para que nuestros recursos se focalicen hacia actuaciones que sepamos que va a tener un impacto a nivel global del ecosistema que sea sostenible y que además, como sea algo que ellos mismos demanden y que ellos mismos con el apoyo puedan encontrar la solución, pues eso también es lo que genera la sostenibilidad, ¿no? Porque cuando
cuando es algo impuesto siempre valoras menos que cuando es algo que tú mismo buscas y te trabajas, ¿no? No sé si con esto te he comentado un poco, Ruth, lo que planteabas o... Sí, sí, bueno, además tú sabes, Elena, que hablamos siempre de acompañamiento mutuo. Realmente aprendemos muchísimo y también ahora en los debates que tenemos vemos la importancia de estos movimientos sociales globales, ¿no? Entonces es un acompañamiento y una lucha continua, sí, totalmente de acuerdo. Y sí, lo del lenguaje para que se entienda es una herramienta, ¿no? Lo que pasa es que sí es verdad que el tiempo corre en contra, estamos con estos discursos desde los años 70 y estamos viendo que ahora la emergencia ecológica, pues es mucho más grave y vemos que no estamos llegando. Entonces, claro, la cooperación, siempre tenemos esta ambición de querer intentar paliar cuestiones que ya hace tiempo que, bueno, es verdad que hablamos, pero los discursos se quedan y las prácticas... Entonces, esta nueva ley es verdad que podría ser más transgresora en ese sentido, al menos es mi expectativa personal. Gràcies. Jo només volia apuntar una coseta. Estic molt d'acord amb el que ha dit l'Helena, però sí que crec també que cal incidir a nivell de polítiques. És a dir, hi ha projectes concrets que serveixen per a qüestions concretes, però no deixaria de banda intentar incidir en, per exemple, lo de les flors. O sigui, per què no? El que passa és que sempre oferint alternatives, però, per exemple, una iniciativa que podria ser xula és combinar una campanya de conscienciació aquí sobre aquest tema amb projectes d'ús agrícola per aliments allà i que el que tu regalis els dies enamorats no sigui una rosa, sigui un camp de tomatigueres a no sé on. Vull dir, també treballar en l'escala de valors d'aquí i en com, vull dir, no ho sé, trobo que hi ha 1000 maneres d'actuar i és interessant intentar-les totes i també intentar treballar molt amb empoderament local. O sigui, això super important, que és molt fàcil de dir i molt difícil de fer, perquè tots sabem que les dinàmiques de cooperació, les intervencions, sempre són elements disruptors de les pròpies dinàmiques locals, evidentment. Super complicat com fer-ho, però hauria de ser una de les eines bàsiques. Pau, perdona, i el tema de la Agenda 2030 des del laboratori, com ho estàu enfocant vosaltres en aquest sentit? Que és una part de la pregunta. Nosaltres no estem treballant lo de l'Agenda 2030, me sap greu. No... Perquè l'Agenda 2030, jo sé que hi ha discursos molt crítics sobre l'Agenda 2030, que s'hi promou i no sé què. Bueno, l'Agenda 2030 és, crec jo, veient el món com és i els interessos que hi ha, per això és una passa endavant importantíssima que hagués estat impossible de plantejar fa 20 anys, entre altres coses, perquè no planteja només obligacions per als països del sud, sinó també per als països del nord. I ja només això ja m'apareix interessant. I jo som dels que pensa que hi ha que aprofitar les eines que tenim. I l'Agenda 2030 tu li pots donar la volta i fer-li dir el que tu vols dir. O sigui, si te parla de canvi climàtic, de mortalitat infantil, de moltes coses, toca molt de punts superinteressants, doncs has d'incidir en aquells que són realment interessants. I els que trobis que són conflictius, donar-los la volta perquè t'ajudin a completar els altres. Però concretament des del laboratori no ho estan treballant. Molt bé, gràcies. Tenim una darrera pregunta. Carmen, endavant. Hola, como ha mencionado Elena, a Jeffrey Sachs y William Stirling sobre lo de diferentes perspectivas de desarrollo, y habría que añadir a Dan Bisamoyo, que escribió un libro sobre la ayuda mata. Quería que hablaran un poco más, ya fuera Elena o Pau, pues sobre estas dos visiones tan diferentes, ¿no? Sobre si hacer desarrollo en África o todo lo contrario, como dice Moyo o Easterly, que desaparezcamos. O sea, que dejemos a los africanos en paz y ellos se arreglarán. Esta era la pregunta. ¿Puedo decir una cosita y después te dejo, Elena? Sí. Per jo el problema d'Àfrica o d'Amèrica Llatina o el que sigui no són les polítiques de cooperació que representen una ungla, una punyeteta de res. El problema d'Àfrica, d'Amèrica Llatina, d'Àsia i de més són totes la resta de polítiques que no són de cooperació. Són les polítiques energètiques, d'extracció de recursos, tot això és el problema. Si hem de deixar en pau a Àfrica, entenc que l'haurem de deixar en pau en totes aquestes coses. No la política... Saps? Per jo, la cooperació en si té, com diuen els francesos, il a beaucoup de travers. Té moltes
qüestions que poden ser problemàtiques i tots coneixem projectes que s'han intentat i que han estat un desastre. Però jo crec que feta bé pot ser, primer, enfocada molt en el nord. O sigui, aquí haurien de canalitzar molts esforços en el nord, però el que se fa en el sud que serveixi també per qüestionar justament el marc més ampli. Jo en aquest sentit no ho deixaria de fer, ara, amb moltíssima cautela i això és molt complicat, però intentant no ser massa disruptors en dinàmiques locals quan són sostenibles. Després, en el sud, no hem d'idealitzar ningú. O sigui, hi ha dinàmiques d'explotació, dinàmiques de vulneració, de discriminació de la dona, de moltíssimes coses. Vull dir, hi ha feina superinteressant per fer. Però jo, si parlant de no incidir, o sigui, si realment aquesta fos opció, doncs hauríem de parlar de tota la resta, del 99,3%, i no del 0,7%, que crec que és peanuts, per cap i a la fi. Sí, bueno, yo iba a hablar un poco en ese sentido, ¿no? Que dice Pau, que el problema es que no nos podemos ir del... O sea, que si nos vamos para todo, ¿no? Si nos vamos, se tienen que ir nuestras transnacionales, se tienen que ir, pues, todas las intervenciones que se hacen en todos los sentidos. Que el problema es que hoy en día ya vivimos en un mundo global en que es complicado, ¿no? El hecho de pensar que cada uno vaya por su lado, porque bueno, la pandemia ya nos ha demostrado, en pocos meses estaba extendido el COVID absolutamente en todos los rincones del planeta. Entonces hay interacción, queramos o no queramos. Yo creo que más que irnos del todo es la filosofía de que la diferencia entre ser nosotros los que pretendemos planear su desarrollo o que sean ellos los que planeen su desarrollo y nosotros los que les intentemos acompañar, digamos que obviamente lo ideal sería evitar las acciones negativas. Si consiguiéramos eso, ya sería una buena manera, ¿no? de apoyar el desarrollo. Si consiguiéramos eliminar transnacionales, eliminar políticas que les afectan de manera negativa, sería una buena manera de poder favorecer el desarrollo, ¿no? Yo no creo que la cuestión sea desaparecer, sino yo creo que la cuestión es pues lo que hemos comentado antes, ¿no? Que la aproximación no sea de arriba hacia abajo, sino que la aproximación sea, pues eso, lo que decía Ruth, que hace años que se está haciendo ya y que es de acompañarles. Pero sí, estoy de acuerdo con Pau que la intervención tiene que ser mucho más aquí en el norte que en el sur. Y eso iría en el camino de no desaparecer, pero sí trabajar más en cooperación en cambiar cómo funciona el norte que más en cambiar cómo funciona el sur. A banda que se poden aprendre moltes coses, vull dir, hi ha conceptes molt interessants que estan accedint, diguem, en els països enriquits des de fa alguns anys que venen de països del sud. O sigui, la consideració de les generacions futures, per exemple, que cada vegada se treballa més, ve també de formes de treballar a segons quines comunitats del sud, o el fet de donar personalitat jurídica a la natura. El fet de fugir d'aquesta visió antropocèntrica també ve de comunitats de països empobrits. I clar, el que és interessant és això, és no plantejar la cooperació com a ajuda, sinó com a de quina manera ens podem donar suport mutu per intentar construir un món on puguem viure tots. I això, quan parlem del sud, no només mostrar les animalades que hi passen com a conseqüència de les nostres polítiques, sinó també intentar traslladar el que nosaltres podem aprendre, que n'hi ha moltes coses. I amb una perspectiva de sobrietat, precisament, doncs jo crec que pot ser molt, molt interessant. Jo voldria fer una pregunta, si us... Segons quin plantejament, la feina d'incidència o d'educació i sensibilització des de l'àmbit de la cooperació es podria veure com una ingerència en relació a les entitats mediambientals, per exemple? Ho dic perquè a vegades és un debat que nosaltres ens hem plantejat com a entitat, en el sentit que quan fem projectes d'educació o de sensibilització, a vegades hi ha un plantejament que diuen aquesta feina ja la fan les associacions mediambientalistes o ecologistes
esborrar si hi ha una línia o no. A mi me sembla que hi ha que aprofitar els coneixements de tothom. És a dir, si això pot servir per crear sinergies entre les ONGs de cooperació i les de medi ambient, doncs superguai. O sigui, pot ser molt interessant. I Pentura ells apliquen una visió més de pura medi ambient i vosaltres abocau més la dimensió humana, però jo crec que és superinteressant. I de fet, incidiria en les dues perspectives, aniré xerrant centres educatius, vull dir, ara que ja se comença a fer molta feina per projecte, jo crec que hi ha moltíssimes coses per fer. No crec que ho vegin com intrusisme, sobretot a partir del moment on hi ha un plantejament clar i on hi ha una voluntat de diàleg i de construir amb elles. Jo crec que això se poden fer moltes coses interessants i en la universitat i vull dir, aprofitar el que hi ha. Gràcies. Veig que no hi ha més preguntes. Justin, no hi ha manera ni de que mos escolti ni escoltar-lo i he intentat també per xat però no funciona. Me sap greu. Jo crec que és un problema que estàs connectat a través del mòbil i és un problema que en el mòbil potser no hi ha aquesta opció, però Sí, no hi ha sempre, manera. si després xerrau amb ell, que vos enviï la pregunta i ja me la faig arribar per correu. Sí, també, evidentment, si ve divendres en el taller, doncs ja podrem discutir molt de temes. Si no hi ha cap més pregunta, poden tancar la sessió en darrera oportunitat. Però en el xat està el que ha dit Natuc, Joan, que no sé si heu vist, Pau i Helena, que va en la línia del que estàveu dient ara, no? d'aquests moviments socials, que és una aliança estratègica que tenim i ho posava aquí un poquet en el xat i veig que se n'anava, però bueno, era interessant també. Sí, no? Però pot divendres a la reunió del taller, així li he comentat a Natuc, no? que està bé com a dur temàtica per fer feina, no? Això són coses que ja se plantejaven en tot el moviment altermundialista des de Seattle i molt més, vull dir... Jo crec que al cap i a la fi, vull dir, no mos enganem, és una qüestió de poder. I aquí hi ha una qüestió de poder que està concentrat, que hi ha tota una sèrie de recursos, de dinàmiques, i hi ha societats que en el seu global se beneficien també d'aquest desequilibri de poder i d'accés a recursos. I, evidentment, és molt difícil fer que la gent d'aquestes societats estigui disposada a canviar la forma que té de fer les coses. Però, per suposat, o sigui, tot el que és augmentar consciència, treball col·lectiu, tot això, evidentment. No ho sé, també se pot explorar a través dels moviments, justament, la setmana que ve treballau el que és el moviment feminista. Jo crec que el moviment feminista és un dels pocs, juntament amb l'ecologista, que s'ha articulat molt aquests darrers temps, malgrat un procés d'individualització molt avançat, i Pentura se pot treballar a partir d'aquí. Vull dir, sí, clar. Pues bueno, por último, pienso yo que también la reflexión sobre cómo plantearnos este problema tiene que ser a multilateral. Yo creo que no podemos repetir la conferencia de Berlín. Sí, totalment d'acord. Val. No hi ha cap més intervenció? I si us pareix, ho deixem aquí. Jo he pres com cada sessió moltes notes i molts de punts perquè més enllà de les reflexions que ens han aportat Nerena i en Pau, tindrem una tasca complicada, no només de traslladar tot això en el text de la nova llei, sinó després com se concretarà, més enllà de la llei, la incorporació de tot això en les polítiques de cooperació. A vegades parlant que l'altre dia justament estaven reunits amb gent del País Basc, que per ahir que la llei de cooperació estratègicament són prou amples per no encorsetar certes iniciatives, però això fa que després moltes de les polítiques que se volen fer s'hagin de concretar a través d'altres elements, com les convocatòries de subvencions, plans directors o estratègies. Per tant, tindran dos nivells de feina. És una cosa que havíem parlat també amb en Pau, de quina manera
de forma pràctica podien concretar que la cooperació que feien des de les illes tingui tota aquesta mirada que avui ens han plantejat ells. No? Per tant, jo crec que no serà la darrera vegada que tindrem oportunitat de debatre tot això amb el Laboratori Interdisciplinari de Canvi Climàtic. Ojalà que no sigui la darrera, vaja, perquè voldrà dir que les coses van endavant. I res, recordar-vos que divendres tenim el taller en NEITZIAR a les 10:30, si no vaig errada. I la veritat és que són sessions molt productives perquè després de la part teòrica, com deia, ens ajuda a treure, no? A destriar què és el que ens poden quedar per el text de la nova llei i que hem de guardar-nos un calaix per un altre moment. No? Elena i Pau, moltes gràcies per tota la vostra intervenció. Ara no veig... Ah, sí. Gracias a vosotros, porque yo creo que yo he aprendido mucho más de lo que habéis aprendido vosotros. Bueno, esto es el acompañamiento mutuo, ¿no? Gràcies també a totes les persones que heu vengut, a les entitats i res, ens veiem divendres, d'acord? Una abraçada i que tingueu bona setmana. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, igualment. I a totes. Adéu. Adéu, bon dia.